avui sí que toquen en Menut. Avui explicarem en un minut. Bueno, en Menut... Web. Antes de començar, vull saludar i donar les gràcies, moltíssimes gràcies a Flashback, la mare que va parir, que és una cadena de ràdio de Catalunya, i vos deixo el link de per aquí baix, i saludar a la colla castellera. També vull donar les gràcies a en Guido i a la Noemi, que van ser unes bellíssimes persones i han estat molt agradables, i vos deixo el link d'aquí baix, que me van fer com un miniconte, no?, de jo i les meves coses, el que me va passar a l'infància i això, i moltes gràcies. Guido, pensa que tenim una cosa pendent entre tu i jo. Bueno, i aquí m'apunt perquè és bastant difícil per jo aquest nom. Tuai Producción, moltíssimes gràcies, ets el millor que m'has fet aquesta introducció, l'heu de mirar, perquè en aquest vídeo ja l'he posada. Mireu-la i doneu-li me gusta, perquè aquest nin, o aquesta persona, o persones, o nina, ha fet aquesta introducció i l'ha deixada guapíssima. Així que doneu-li me gusta, penseu-ho. I si voleu mandar-me iconos pel meu canal, o això, o introduccions, o quan acabi el vídeo també mostrar, això m'ho mandeu en el Gmail que vos deixaré per aquí baix, i vinga, mirar el vídeo que ben hora i hem de reprendre. Au i doi, adeu! Com va? Bueno, en Menut me va costar molt trobar-lo, aunque no el vaig trobar jo, gràcies des d'aquí a la Cati Mas i a les seves amigues, perquè gràcies a elles tenc aquest ase tan guapo. I, bueno, aquest ase és d'aquí, de les Illes Balears. Com se pot demostrar? Doncs mireu. Com veus, aquí, aquesta línia de color blanc, això ho tenen tots els ases mallorquins. El morro també és blanc. I de baix la panxa, i com veus aquí de baix la panxa, també és blanc. Bueno, vos contaré un poc el que menja i això. En principi el que menja és palla i garba d'avena. Llavors també menja ordi, però que està matxacat, no? Que està estrucat. Llavors també el que menja garroves, també li agrada molt. També menja pienso per cavall, que també li agrada molt. I bueno, a Menut me'l varen regalar i bé, jo el dia que me'l varen dur, que me'l varen regalar, jo estava malalt i pues me vaig alegrar molt i el malalt, i des que estava malalt se me'n va anar, perquè me varen dur l'alegria i bueno, jo volia un ase perquè el meu veïnat té un ase i llaura i té un carro i això, i des de veure-lo i això, pues l'ase, pues me vaig encarinyar d'un ase i aquí el tenc, en Menut. Bueno, en Menut està aregat. Aregat significa que sap fer coses. Com per exemple sap anar muntat, sap dur el carro i sap llaurar. Diuen, antigament se deia que d'orella grossa, com aquest, les d'orella grossa eren els que feien més dolenties. No sé per què, però les persones majors i això sempre deien que els d'orella grossa sempre feien més dolenties i els d'orella petita no en feien tantes. Bueno, en Menut quasi sempre està mullat, sempre menja verd, també menja verd i
i cada dia li dono de beure, cada dia li dono de menjar. I jo m'agrada molt tenir un ase com aquest, perquè és molt bon al lot. Té 6 anys, ara mateix té 6 anys, i se porta molt bé. Bueno, au i doi, adeu!